Nosaltres lamentem una mica l'intent absurd de generar un clima d'inseguretat que creiem que és inexistent a la ciutat, a portar a un debat de ple aquestes ocupacions delinqüencials així en general i sense cap aterratge a la nostra realitat. Entenem que només pot respondre a una maniobra de màrqueting electoral, vull pensar, perquè és, insisteixo, una problemàtica no existent. Creiem també que aquestes mocions atien uns debats que no fan més que fomentar uns discursos o com a mínim la base dels discursos de l'extrema dreta, i jo entenc que amb això s'hi doncs, freguen les mans i vostès els hi poden estar perillosament seguint el joc. Pensem que tant de bo tants esforços en promoure una regulació activa del preu de l'habitatge o tots aquests mateixos esforços en plantejar canvis estructurals no?, que aturin aquesta sagnia que al final és la que suposa a milers de famílies el fet de pagar-se un sostre. Al contrari, i com deia al principi, aquesta moció opta per l'alarmisme o genera una certa confusió, soroll, d'un tema que, insisteixo, no genera una problemàtica o una alarma social, i el dia, potser que estigui en el bàndol de qui pateix aquestes conseqüències, no?, que l'habitatge estigui desregulat que, o que sigui un mer producte de consum, doncs ens hi trobarem. El dia que sigui en part activa per canviar aquesta realitat, no?, per remar a favor dels interessos de la majoria, també ens hi trobarem. I potser quan es preocupin de l'acumulació massiva en mans privades de béns necessaris per la gent, com l'habitatge, també ens hi trobaríem. Volen situar, políticament parlant, a nivell de relat, una qüestió que generi conflicte, que generi soroll, parlant d'aquestes ocupacions delinqüencials, insten també en un dels acords a modificar la llei de l'habitatge, instin a modificar la llei de l'habitatge per regular-ne el preu. Segur que si regulem el preu de l'habitatge, que si garantim l'accés a l'habitatge de tota la població, de tota la ciutadania, resolem dues coses. Els pisos buits i el dret que tenen les persones, que tenim les persones, tenim un habitatge digne. Acabaria dient que tenim, o preguntant-nos, tenim un problema amb l'ocupació delinqüencial? No. Tenim un problema amb l'auge de l'extrema dreta? Sí. I per tant, al tanto. Tenim un problema amb l'habitatge i la seva funció social o amb els desnonaments i la violència que s'ha utilitzat per fer fora de casa seves famílies, que són, al final, els nostres veïns i veïnes, com ho hem estat vivint darrerament i ho seguirem vivint a la ciutat? Tenim aquest problema i no se'ls ha sentit parlar d'això. Plantegin-se també on s'hi posen.